Pollo amb la seva truita, la primera d'avui. Se li ha escalat un parell, però la tenim aquí. Fora, fora, Pollo, fora, fora, fora. Una mica no és gaire maca, però bueno. No és gaire maca. Una fario, típica del semen. Totes són així. Pollo intentant-li treure-li la cullereta. S'ha tirat un rot. La truita s'ha tirat un rot. Ara veurem com la lliura, no? Sí. Avui és el dia de lliurar. No és gaire maca, és arcoiris, Té la... No, però... Bueno, però és un creu... No, això no vol... Les truites del país ho tenen també, això. Tira, deixa anar, deixa anar. Bueno, vine aquí, que la deixarem anar aquí, que es veurà millor. Anda, Pollo, que aquí és... molt poc. Ja, és que ja. Mira. Ja s'espavilarà, de bo.